Hola, em dic Maria, estic al Fòrum Cornellà i aquest és el segon any que participo en aquest campus i tinc 16 anys. Hola, em dic Julia Escalero, tinc 15 anys, és el tercer any que participo en aquest campus i aquest any he jugat al Joventut de Badalona i l'any que ve jugaré al Club Natació Sòria. Noies, què destacaríeu d'aquest campus? Jo destacaria la convivència tant amb entrenadors com amb companys i el nivell d'exigència que respecte als altres anys ha sigut brutal. A més de tot allò, jo destacaria que aquí t'ensenya no només a millorar com a jugador, sinó també com a persona per controlar el teu cap i aprendre.